Doncs si parlem de noves formes de lligar, sembla ser que tot es mou en aquestes aplicacions que permeten conèixer a molta gent en funció una mica dels interessos de cadascú. I això seria i estaria a l'ordre del dia, segons m'explicava ara la Maria de la Pau Jané. Jordi Gil, després tens unes dades que també ho corroboren. És una forma més de lligar. És igual que vas a la discoteca, vas a fer el vermut, vas a una cursa, vas a fer un concert i pots conèixer gent. Les aplicacions i internet permet que puguis conèixer gent. I a sobre, afinant amb gustos, amb aficions i demés. No és una forma més de lligar. Ara és la gran forma de lligar. Correcte, lligar. Ara és la gran forma de lligar. Però per aquella gent que no ho ha tingut des del primer dia com habitual, ara és una eina més. I l'has de fer servir amb les seves particularitats, però d'una forma concreta. Com funciona pels espectadors, espectadores que no estan habituats ni que hi han entrat mai? És un gran catàleg, diríem, un gran catàleg virtual, on tota la gent que vol participar-hi penja la seva fotografia. Dades? I dona les dades, algunes dades, sobre la seva vida, gustos, aficions, un mini perfil, diríem, no? Sí, bueno, hi ha gent que fa testaments, eh? També sí, t'ha de dir. T'has de vendre, t'has de vendre de cara als altres. T'has de vendre. Hi ha gent també que utilitza... I com es ven la gent? És a dir, què explica la gent aquí? Per començar, han de veure quina fotografia penja. Pengen. Normalment, afavorits, no? Sortint bé. Sempre se diu que ningú és tan lleig com la seva foto del DNI ni tan guapo com la seva foto del Tinder, no? Exacte. La millor que tens a casa. Sí, tu ja dius, a veure, la foto del Tinder segur que és menys del que em presenta. Que a vegades dius, aquesta és la millor foto que tens, carinyo. Però a més hi ha una altra manera més fàcil de fer-ho, perquè una cosa són les aplicacions, això ho explicareu vosaltres molt millor que jo, però ara abans m'he posat el barret de politòleg a la tortuga política, ara el de sociòleg, però què passa a la universitat? Doncs tots els alumnes, és igual si estem en el grau universitari, si estem en el màster, tots tenen el telèfon de tots. Però ara, Helena, tu i jo, en aquelles èpoques, diguem-ho, no tampoc fa tants anys... Universitàries. Però en aquelles èpoques costava obtenir el telèfon d'algú de la classe si tenies ganes d'això, d'algú flirteig. Ara tots tenen el telèfon de tots, però a més no es comuniquen, tampoc trucant per telèfon. No és per la veu, és via WhatsApp. I això que diríem, que és no presencial al WhatsApp, ho viuen com si fos presencial. És a dir, la realitat virtual s'ha convertit en vital, vital, presencial. I després hi ha una altra cosa que és molt important, que és el primer pas, aquell primer pas de demanar-li per sortir, aquella vergonya, amb el primer pas a nivell de la xarxa és molt més fàcil. Enviar un missatge de text és molt més senzill. No has d'enfrontar-te a la persona físicament. Amb els catàlegs aquest que jo parlava, és un intercanvi de likes. És a dir, si tu poses like a la foto del perfil d'aquella persona i l'altre posa un like a la teva... Ja podeu parlar. Ja podeu parlar. Els dos likes és el primer contacte. En el Tinder? En el Tinder, sí. D'altres que són diferents, però al Tinder heu de fer match, que es diu jo t'agrado, tu m'agrades. I ara llavors podem comunicar-nos. Molt bé, llavors es comuniquen i què? Ja quedem? O sigui, ja és quedat? Bueno, missatges, igual que tu tindries una conversa de WhatsApp, i a partir d'aquí, depèn del teu ingeni, de la teva gràcia, de com tu et venguis o com tu parlis, l'altre comprarà o no la teva oferta en aquest cas. I a partir d'aquí ja veureu si quedeu o no. Voldrà quedar amb tu o no voldrà quedar amb tu? I per què voldrà quedar amb tu? Ah, heu de veure si hi ha coincidència d'interessos. Potser voldrà quedar amb tu per conèixer-te i potser iniciar una relació o simplement per mantenir una trobada puntual de tipus sexual. Això s'especifica en aquesta primera trobada? És a dir, tu què busques de mi o no? Depèn de l'aplicació. De mi o què busques en general. Què busques en general? El Gabriel, per exemple, que ens pot explicar molt del món homosexual, allà la cita és molt més textual. Allà, directament, hi ha algunes aplicacions en les que tu quedes només per mantenir sexe. Simplement. Explica, Gabi, com funciona el Grindr. El Grindr és una mica diferent. Què és el Grindr? Diguem que el Grindr és la primera aplicació, és la que neix, per exemple, homosexual, i d'aquí neix el Tinder per la gent heterosexual. Però la primera, la mare, és el Grindr. Els heteros han copiat els homosexuals. Molt bé. A veure, anem a les dades, Jordi. Vinga, anem a parlar, perquè hi ha estudis que parlen també d'això. Al final, hi ha universitats que n'han treballat, i la d'Essex i la de Viena han fet un estudi en què s'explica una mica, després d'analitzar 19.000 matrimonis recents, han fet un estudi que s'ha publicat l'any passat, on s'analitza una mica què és el que passa amb aquestes parelles. I el que diu l'estudi és que, a diferència del que pugui semblar, les parelles que són nascudes d'una relació online són més fiables i més duraderes que no pas les que diem, entre cometes, tradicionals. Aquí el que passa és que no vas influenciat per la persona que et presenta, pel teu entorn social, i ets tu qui fa el primer pas sempre. També diu l'estudi que un de cada tres matrimonis
que es certifiquen són online. I ara aquesta xifra segurament ja ha pujat, perquè cada cop és més gent que es coneix a la xarxa. També diu que permet trobar, ara ho dèiem, trobar parella a qualsevol edat, una persona de 50, 60 anys que es queda sola. On vas a buscar aquesta persona? Doncs a la xarxa ho pots trobar, perquè pots buscar els criteris, gent d'aquesta edat, i ho trobes. I finalment, aquest punt és interessant també, fugir dels tòpics. Aquella frase, Helena, que et dona sentit. Els pols oposats s'atreuen. Fins a cert punt. Llavors, quan tu coneixes algú que és un pol oposat, pot ser que al començament t'atregui la persona, però a la llarga els pols oposats no acabarà funcionant. Per tant, aquí busques algú que tingui les teves aficions, que comparteixi amb tu, un físic que a tu t'agradi, i una sèrie de condicionants i de valors que ja et fan triar molt millor que no quan et presenta l'amic de tal. Per tant, per aquesta banda, això ja afina una mica més. Això quan tries, Jordi, quan tries. Quan tries. És a dir, quan dius, he triat. Correcte. Però fins que has triat, Helena, és molt complicat. Perquè, clar, això és com a relacions clínets. És un catàleg tan gran, tens tant per triar, tant... Quan ja has triat, perdona, Maria de la Pau, llavors què fas? T'elimines de la pàgina, de l'aplicació? No, no, no. Surs o dius, ja he triat, ja tinc parella? Pots sortir-te o tens 14, 15, 20, 8, 5 relacions en paral·lel? Hi ha gent que queden 3 i 4 persones a la setmana. Quin estrès. Quina quantitat de temps lliure. Jo també. Però, a més a més, com deia el Jordi, això va a edats. Avui en dia, com la gent gran, jubilada, fa activitats i va a fer tallers en centres civils, centres culturals, i els ensenyen a utilitzar aplicacions que potser mai hagués imaginat, també lliguen via WhatsApp. Però és que, clar, via WhatsApp, no potser en aplicacions tan més complexes, però via WhatsApp lliguen. Tema online, no només en aplicacions aquestes. Facebook és online. I si jo, per exemple, penjo una foto i un amic meu fa un comentari i un amic de no sé qui veu aquest comentari i veu la foto del meu amic i el que ha dit li agrada, no sé quantos de què, això també es considera una manera online de conèixer. Clar que sí. Correcte. I pots quedar, d'enviar un missatge, oi, mira, opino com tu, no sé quantos, no sé què. Ara ho dèiem. Et sembla si quedem? O sigui, no cal... Obre fronteres. Correcte. No cal tenir... un mòbil ni una aplicació per lligar. Ara ho comentàvem. Per exemple, hem fet una llista. Formes que ara mateix a Catalunya, avui mateix, tu pots fer servir que no cal que tinguis el mòbil. Per exemple, mira, hi ha els speed datings, que són trobades que es fan ràpides, de 5-6 minuts, amb diverses persones, una tarda. I pots decidir si trobes algú o no. Nosaltres ara aquí, ens hem trobat. No. Són de dos en dos. Ara, per exemple, tu parles amb el Gavi, en aquest cas imagina't que el Gavi és hetero. Va, imagina't que soc heterosexual, exacte. Sí, parles amb el Gavi, jo parlo amb el Jordi, bé, i tu parles amb un altre. I diem, canvi, els 7 minuts. I canviem. Canviem, i conversem, conversem. I llavors, quins agradem més? Però un moment, quan acabem de conversar, ens hem de dir un 6, un 7. Fins després, no. Mentalment, sí. Tu quedes el número que té la persona aquí i dius, ai, el número 8 m'ha interessat. Sí, vull però, Jordi, per a la gent que no ens agrada el fast food ni en les relacions... Ah, no. Hi ha una alternativa? No. Hi ha molta. Ara us presento, no patiu. Hi ha una alternativa. Hi ha moltes. Explica del castell que t'ha agradat. Mira, per exemple... Hi ha moltes, però sobretot hem de dir que hi ha molt fast food aquí. Correcte. Sí, sí. Molt fast food, molta rapidesa i molt de... Però... usar i llençar. Correcte. Però mira, arrenquem així. Va, explica. Després hi ha els dinner datings, que és mentre fas un sopar vas parlant amb gent, una mica com el speed dating, però mentre sopes. Després també hi ha... Un moment, Jordi, és que t'he de fer moltes preguntes. Mentre sopes, però sopeu tots a la mateixa taula i us aneu canviant de cadira? I vas canviant de cadira. O és un restaurant que és tot ple de gent que vol lligar i vas canviant de taula. Vas canviant de cadira i vas movent-te les taules. Correcte, és així. És això, com un casament, que et vas movent. I les persones que són més romàntiques, si ens agrada primer plat, segon plat... Jo us faig la llista i després decidim quines que us agrada a vosaltres. El tercer, una cosa que es diu Wine Tinder, que és una cata de vins de gent single i aquesta cata de vins fa que la gent comenci a compartir, que els sembla el vi i que no, i vas barrejant amb la gent i pots conèixer persones. Per exemple, hi ha viatges només per a singles. Hi ha agències que fan viatges per a singles. Creuers, per exemple. Hi ha creuers només per a singles, fins i tot. Vull dir que hi ha moltes opcions de viatjar. Què més? Hi ha viatges per famílies monoparentals o per gent separada amb nens. Clar, tu arribes a l'estiu, tens els teus nens i tu estàs sol, doncs hi ha empreses que es dediquen a fer un viatge perquè tu vagis amb els teus nens, els nens fan una activitat i els pares en fan una altra. Però, Jordi, de tota manera, això ja és un tema una mica distint. Són els singles. Sí, però són pàgines... I les activitats que es fan per utilitzar els singles. Però són pàgines web... Les formes de lligar per internet
jo crec que el més interessant no és tant el món dels singles, sinó el món de la immediatesa, de la rapidesa i la fugacitat i la manca de profunditat. O sigui, parlem de sexe, no? Sí, parlem de sexe. Però ara està pensant en això del Wine Tinder. El romanticisme no hi és. Amb el Wine Tinder pots deduir que si demana un Rioja en Ribera de Duero potser és un unionista, si demana un Priorat i un Penedès potser és més independentista, no? Això ja depèn de la interpretació de cadascú, eh? Ja sí que és tot. Mira, hi ha pàgines web on tu pots arrencar d'aquesta forma, veient gent que li agrada anar a caminar a la muntanya, a un concert d'un grup de música, o, per exemple, vaig trobar-ne un altre dia amb una pàgina per singles que contacten per aquí, anar de visita al Pessebre Vivent de Corbera. Cadascú té les seves aficions. Cadascú les seves. Després hi ha una pàgina que es diu Meetup, que es munten grups per internet per afinitats. I després hi ha totes les aplicacions que vulgueu. Només per quedar, per tenir relacions sexuals o només per trobar parella a través del mòbil. Vull dir que si tu no tens mòbil o no ets hàbil amb el mòbil, tens mil maneres de fer-ho. El que tu has de decidir és si vols buscar un amor durader o vols provar a veure què passa i ja veurem si tornem a quedar. En aquestes pàgines, clar, anava a fer una pregunta sobre l'anonimat, és a dir, Twitter, si tu tens el teu nom, doncs res, però si no, pots posar qualsevol altre nom i tens un personatge creat allà. Però en aquestes pàgines no té cap sentit. No, és a dir, tu has d'ensenyar la teva cara i, per tant, has de presentar-te tal com ets. Si tu busques parella, si tu busques parella, buscaries algú que no posa la foto? O buscaries algú que posa la foto i diguis... Posaries un like sense foto. Que li pugui veure la cara, no? Algú que es vol amagar, algú que no es presenta clarament. De tota manera, també hi ha una diferència important, és que els heterosexuals, amb això, encara mantenim una mica el joc del ritual de la seducció, de quedar per sopar i a veure què passarà, o per fer un cafè. I, en canvi, el món homosexual és molt més directe i molt més al gra. Sí, perquè, de fet, les aplicacions... Bé, el nostre ambient que li diem, els espais de socialització, estaven molt relacionats amb el sexe, perquè abans, com que estava prohibit ser homosexual i tal qual, la gent només podia quedar, fer una mica de sexe i tornar a casa a l'armari. I llavors encara tenim aquesta herència a nosaltres. Però sí que és veritat que ja cada cop més es fan servir aplicacions com, per exemple, no només el Tinder, sinó l'Instagram, per quedar amb gent, per fer un cafè, xerrar una mica, conèixer-nos i tal, no? Sí, perquè Instagram ara està també molt de moda. També, super. Instagram també seria un lloc on poder conèixer gent. Instagram. Jo crec que és la nova, perquè a més pots penjar vídeos, pots penjar més fotos, fas una idea molt més... Els stories, el que fas en el teu dia a dia. Jo crec que haurem de continuar, perquè ho hem apuntalat només. Jo tinc ganes de sentir els espectadors, que ens truquin, que ens diguin com els hi ha anat, si han lligat o no han lligat, si és un matrimoni durader... I ara pensa una cosa. Tu ara imagina que has lligat amb una persona pel Tinder, només la fotografia, t'agrada el que et diu per missatges, t'agraden les seves aficions, però i si quan el tens davant no t'agrada l'olor que fa, no t'agrada com parla... La sinceritat per davant de tot, li dius, doncs mira, serà l'última vegada que quedem. Em sembla que... Però això no deu ser fàcil. Afines primer, després has de veure si ens saps. Quina és fàcil? Clar i català. La gent clar i català. Demà quedarem una altra. Molt bé, demà quedarem una altra. Passem pàgina. Gràcies a tots. Fins la propera.